La plaça de les Polsades s'ha convertit avui en un gran laboratori relacionat amb l'alimentació. Nens i nenes de diferents escoles de les Franqueses han estat els protagonistes d'aquestes jornades de salut. I és que els bons hàbits alimentaris s'han de transmetre, sobretot, a les noves generacions. L'objectiu d'aquesta jornada, primer de tot, és que puguem aprendre què és una alimentació saludable, quins són aquells aliments que no poden faltar en un esmorzar, que és molt important amb els nens, i sobretot que ens ho puguem passar bé, que sigui una jornada divertida, d'aprenentatge, però sobretot que ens ho passem molt bé. El concurs ha comptat amb alumnes de primer i segon de primària que han hagut de competir per fer l'esmorzar més saludable. Al final hi ha hagut premis per diferents categories, des de l'esmorzar més equilibrat fins al més creatiu. Bueno, un esmorzar molt saludable, com podeu veure, i bueno, ha sigut una mica així com si fos un biquini, que a tots els nens sobretot li agrada moltíssim i sobretot divertit, perquè ens ho estem passant pipa. Olives, tomàquets, formatge, gers, nous, iogurt, pa bimbo. A més de l'esmorzar, a la plaça també s'hi ha fet una gincama saludable.